En aquest videotutorial veurem com podem arreglar un escenari, no el que hi ha dins, que es pot arreglar directament només canviant clicant aquí i canviant-ho, sinó el nom de l'escenari o el color, si és que no m'agrada, si per exemple diem aquest verd no m'agrada o aquest gris m'ha quedat massa lleig. Bé, doncs vindríem aquí a activar les funcions aquestes d'aquí i engegaríem, aniríem a buscar el navegador, que és aquesta espècie de brúixola. Dins del navegador, aquí, ja tenim un botó que ens porta, veieu, als escenaris. Aquí també tenim els noms d'intervals, les imatges, si n'hi ha, els objectes, etc. Hi ha d'altres coses. Doncs aquí tindríem els escenaris. Si anem als escenaris ens sortiran tots els que tinguem creats aquí. Qualsevol escenari jo puc agafar, fer botó dret i suprimir-lo, o puc anar a les propietats per editar-lo. Si vinc a les propietats, fixeu-vos que el que se m'obre és la mateixa pestanya, la mateixa pantalla que quan l'estic creant. A partir d'aquí jo puc modificar el que em convingui. Li puc canviar el color, per exemple, i fer d'acord. I a partir d'aquest moment l'escenari individual serà de color vermell. I això és tot.